I bé, dia gran per a la moda valenciana. A Madrid fa només uns moments que Isabel Sanchis ha presentat la seva col·lecció per a l'hivern, que bé, en la Setmana de la Moda hi hem vist una proposta que fusiona la roba de carrer del pret-a-porter amb les peces d'alta costura. Destaquen les creacions arquitectòniques i regnen els colors nude i també de color granat. Una dona que combina la moda més urbana amb les filigranes de l'alta costura que caracteritzen la firma de Benaguasil. Isabel Sanchis juga amb els ocres i els roses, però eleva la màxima categoria d'esta col·lecció al grana. També a les sivelles, que apareixen en els llocs més inesperats, en escots, en grans llaçades. A més, l'estras de colors aporta llum i distinció. Isabel Sanchis es nega que passen fred l'hivern que ve i per això l'abric amb llanes degradades són el complement perfecte per al vestit de festa vaporós, però també per al dia a dia. Unes llanes degradades, ecològiques, que la pura veritat que es senten molt bé, calenten, són naturals. L'únic problema que n'hi ha en aquestes coses, el preu. El preu s'incrementa, tot el que és tecnològic, tot el que és reciclat, i entonces ahí tornem a que tenim que comprar menys prendes i millors. Per al moment clau de la desfilada s'han hagut de suavitzar les llums de la sala perquè s'encenguera el vestit. Una creació fruit de les investigacions amb el Centre Valencià AITEX i amb les puntades sempre precises per amagar els cables. Nosaltres al final volem una peça de costura ben acabada, impecable, impoluta, que no se veig encablejat, que no sàpies què hi ha, no?, baix del vestit. Entonces, ha sigut molt de treball, però la veritat és que estem molt contents i esperem que us agradi. El negre torna a ser el protagonista de les apostes més importants i també l'arquitectura, obres d'art sobre la passarel·la amb estructures impossibles i plissats artesans que eleven cada disseny a l'excel·lència una vegada més.